Doncs vinga, també amb una persona molt important per nosaltres. Ell és el Jordi, el Calamitat, o Calamité, com l'anomenem aquí, ja per sempre. Com estàs, guapíssim? Boníssim. Pues sí, la veritat és que sí, eh? I el pitjor i el millor és que comença abans de la secció, diu... Li pregunta a la seva amiga que està aquí asseguda a la Marina. Estic guapo? Estic guapo, clar. S'ha d'anar guapo per la vida. Que guapo és una actitud, no és una aparença. Guapo per dins. Oh, que maco. Quan ets guapo físicament és molt fàcil dir aquesta frase. Exacte. Bueno, però és que... És així o no és així? Sí, però una persona extremadament guapa, mai dirà que és guapa. I no m'atreu, una persona molt guapa, tan perfecta, no m'atreu a mi. Però per què? Perquè tens inseguretat amb tu mateix. A mi una persona extremadament guapa m'atreu que flipes. Amague, però algo amague. No. A mi el que m'encanta és una persona extremadament guapa que a sobre sigui guapíssima, extremadament guapíssima per dins. Penso, hòstia... Buah, però jo per dins no soc guapo, eh? Perquè... En sèrio? Jo crec que ets molt guapo per dins. No, estic molt destruït per dins. Físicament, no anímicament. Que també pot ser una mica. Però físicament m'agrada molt la festa. Que us venia a parlar d'això avui. Ens vam parlar de la festa? Què heu fet aquesta Setmana Santa? No, què has fet tu aquesta Setmana Santa? Jo, que només t'hem vist pimple i sortir de festa. He fet de tot i al mateix temps de res, sí. Però he begut massa, això és el que se ho sé. Ma mare em va dir, Jordi, vols dir que no estàs bevent una mica massa? I mira que no em veu les històries d'Instagram, eh? I m'ho va dir, perquè jo crec que se'm devia veure... Demacrat, se'm devia veure bastant demacrat. I... Que bo, la mama em va dir, noi, afluixem el carro. No, però jo volia fer una prova per 7 dies bevent. Ah, vale. Bevent... emborratxant-me. Aviam, per començar hem de fer un disclaimer, no? De que això no és sa. No és sa. No, jo ja ho sabia, però volia veure el dolent que era per agafar consciència. Ah, vale. És que, Bertaró, que no t'ho perdis, que ara mateix el Jordi s'ha convertit en Samantha Villar en 21 dies, com Samantha en Oporto. Sí, va decidir... Va bevent alcohol 7 dies a la setmana emborratxant-se. I he de dir que he tret coses positives i negatives. Més negatives que positives, oi que sí? 2 i 2, us posaré. Vale, n'hi ha més, però faré 2 i 2. Una és que quan vas de festa, el cap també et va més ràpid. A mi em va molt més ràpid i se m'acudeixen més coses per tirar la canya. I se'm va ocórrer una cosa... Però només és factible amb la gent que porta ulleres. Has d'introduir el tema ulleres, graduació, tal, i de repent li soltes moltes ulleres, però no veus les ganes que tinc de menjar-te la boca. Però això, en anglès, els hi deies? No, però havia de ser una catalana, perquè si he de dir això en anglès... Bueno. A lot of glasses. Espera, deixa que ho faci ell. Digues aquesta frase com l'haguessis dit per una persona... A lot of glasses, but you don't see the ganes I want to you to eat your mouth, no? Més o menys. Porta aplaudiment, clar que sí. Idiomes, estimada. Idiomes. Idiomes, querida. I com trobaves allà, com localitzaves de les noies catalanes? Bueno, d'això és un GPS. Jo diria que és... Jo crec que és el catalano d'art, saps? En plan, el radar dels catalans. Podria ser. És que sents tan català, jo ja ho valoro, això, eh? Jo ho valoro una persona. A què olorem? A fuet de Vic? No, és que ja s'olora. La manera de caminar ja és diferent. Ja. La manera que miras diferent. La segona cosa... Però, perdona, funcionava? Et va funcionar allò de les ulleres? No, hòstia, sí, va funcionar. Sí, et vas menjar la boca. Va funcionar. Que you don't see the ganar de... No em va veure vindre. Ah. La segona cosa, que també va relacionar amb festa, relacions així, diguéssim, una miqueta íntimes, la fórmula perfecta per no tindre ressaca. Ah, vale, perfecte. És, bueno, clar, anar a dormir, vale? L'endemà al matí just aixeques, beure aigua, molta aigua... Sí, i quan te'n vas a dormir també, eh? No. Ah, no, era broma, vale. Anar directe a dormir, a l'aixecar, beure aigua a fondo, després jugar al parxís, diguéssim, a dintre el llit, diguéssim, jugar una mica al parxís... Sex. Tornar a dormir, i quan te despertis, com a nou. I ho comprovadíssim, eh? Comprovadíssim. Escolta'm una cosa, Bertaró, que quina fantasmada s'està marcant no, el nostre... No, que m'encanta, m'encanta. A veure, necessitaríem una segona persona per provar-ho. Si es diu Calamitat, és Calamitat per alguna cosa, no. Vale? Ha de lluar el seu nom. Aviam, seguim amb les Calamitats del Calamitat. Coses dolentes, que encara em fa mal la panxa de tant alcohol que he begut. Home, és que normal, eh? Com tens el fetge? T'està dient, sisplau, mata'm. Mm-hmm. Sí, eh? Mm-hmm. Ja m'imagino. O sigui, ara mateix fa allò que hi ha molèstia tot el rato, però clar, demà hi ha la sentència, fem un festivalasso a Vic, i clar, no puc beure aigua només. S'ha de fer gasto a la barra, també, saps? És que, mare meva, és que la meitat no pots parar, de debò, eh? I no vaig trobar coses més dolentes.
No? No vaig trobar coses més dolentes. No, eh? És molt divertit. Hòstia, i què tal l'experiència de viatjar sol a una ciutat desconeguda, encara sabent que podries haver anat amb alguna persona? Increïble. Viatgeu sí, sols, eh? És superguai. Te trobes a tu mateix, gaudeixes amb tu mateix, que és molt important, que normalment la gent sempre busca fora algo que té a dins i que ho pot trobar dins seu. I, buah, increïble. Mai a la vida, abans us ho he dit, mai a la vida havia estat tan trist i mai tan content a la vegada. Que fort, això, va ser molt divertit, va ser molt divertit. O sigui, per exemple, per afrontar una ruptura, ja sigui amorosa, d'amistat, o, per exemple, alguna cosa traumàtica que t'hagi passat, creus que recomanes marxar sol, trobar-se a si mateix, fer amics? És important? Fer amics. Vaig fer molts amics i molt diferents, eh? Perquè vaig sortir molt de festa. Bueno, clar, vaig sortir molt de festa. I jo us volia preguntar també quin tipus d'amics sou quan aneu de festa. És a dir, hi ha l'amic carinyós, que li agrada fer abraçades, petons. Hi ha l'amic agressiu, que el toquen una mica i ja... Bueno, ja fa l'ilia parda. Hi ha l'amic també que a mitjanit desapareix i ja no el trobes. Ui, les bombes de fum, jo no puc, eh? I hi ha l'amic que jo crec que soc... Bueno, crec, ho soc, que no el veus... I doncs vas a la sala tecno fosca i el veus allà amb una tarima donant-ho tot. Tornes al cap d'una hora i està igual al mateix lloc donant-ho tot. Aquesta és una amiga meva, la Marta Utrera, l'estimo moltíssim. És la persona que va a menjar bombo i d'allà no surt i tu saps que el punt de referència és ella. És que és espectacular. Perquè no marxa d'allà. I ara que parlem d'això, us volia explicar anècdotes. Perquè és que jo vull que us divertiu i la meva vida sigui... No, és que la meva vida sigui per sort o per desgràcia. Hi ha moltes desgràcies. Ah, vale. I ja us porto un regalet, que només toca això i ja us vindran vivències al cap. Home, vale? És que són dos gots de plàstic, són dos gots, de festa major. Un de Vic, la Polleria, que és la una festa... La Polleria Universitària. La Polleria Universitària. Vale. I l'altra és una festa major al costat del meu poble. Festa major de Maldà. De Maldà. Tu, un rai, poble, que ets jove. Un poble que és molt petitet, però que es lie bastant parda. I us he portat vídeos... Jo diria top vídeos de jo de festa. M'encanta, m'encanta. Exposant-se a si mateix. És que així sí. Així sí. Anem a veure el primer? Vinga, sisplau. Vinga, som-hi. Anava per la meva ex. Molt. Anava això per la teva ex. Té de tot. Però estaves pixant i tot, tio. Sí, no sé. Hi ha moltes coses en aquest vídeo. I una altra persona pixant, també. I de repent... Canto i... Vai molt borratxo, amor. I ara? T'estimo, bro. Bro. Clar. Però mare meva, clar, és no que mare meva. No et suposo, és que et tenia en un pedestal, l'estàs baixant mica a mica. La meva ex se desperta a les 9 del matí, veu això i diu... Aquest xaval, busca'l perquè va molt perdut. I què va fer la teva ex? Què et va dir la teva ex? Me va dir, em puc tatuar un vídeo? Però això és maco, no? Però és que aquest vídeo té de tot. Però has tornat... Li vaig dir t'estimo, bro, eh? Sí, sí. Has tornat amb la teva ex? No, he tornat amb la meva ex. Jordi Calamitat, què està passant amb la teva ex? Com que què està passant? Us he tornat a fer petonets? No, però aquest vídeo és de fa mig any o així, eh? Ah, vale, jo pensava que era d'aquest cap de setmana passat a Oporto. Què? No, no, això no era Oporto. Déu-vos guard. Déu-vos guard que li hagués enviat això a la meva ex a Oporto. Déu-vos guard. Però li vas enviar... Sí. Em pensava que l'havies penjat a Close Friends. No, no, li vaig enviar amb ella per WhatsApp. Pues fa la festa major del poble, que es fa mig any o així. És que em pixo, vamos. És que és però li vas enviar quan éreu ex o quan éreu nòvios? No, quan érem nòvios. Ah, vale! No. Llavors sí que em caus molt bé. Oh, clar. És que m'enteneu, no, el que jo estava passant? Déu-vos guard. Però és que, clar, no estava mantenent res. Tu mateix. Déu-vos guard. Tu te n'estaves marxant a Oporto per una ruptura amorosa i de cop i volta el que havíem entès és que aquest vídeo on a sobre li dius amor, t'estimo, bro, i a sobre després fas la senyal del culilingus amb la boca i la llengua. I que ella li digués, em puc tatuar un vídeo pensant. Jo em diria, aviam, han tornat. O sigui, jo ja no dono crèdit. Vale. Això fa 6 mesos. 6 mesos, vale. Com també el pròxim vídeo és del cap d'any. Sabeu aquella tendència que t'has d'anar gravant amb les copes que fas? Sí. Hola, em dic Jordi, aquesta és la primera copa. Total. Doncs primer veurem el primer vídeo i després veurem l'últim. Vale? Anem a veure el primer. Hola, em dic Jordi. I aquesta és la primera copa. De veritat que ho era, eh? Sí, ho sé, ho sé. I jos, com penseu que és l'últim vídeo? Vomitant. Al terra. Sí, vomitant. Jo vomitant. Crec tu vomitant. Quantes copes? No, recordo. Sí, hi ha vòmit, jo no el vull veure. No, sí, ha vòmit, sí, no jo sí vòmit. Que ho vull veure. Jo és que ensenyar això, li he preguntat avui una amiga al matí, que estava fent la secció a la universitat, fent classe. A classe fent el que pots. I diu, Jordi, vols dir què hauries d'ensenyar? Això és oversharing, això, eh? Oversharing? I dic, vinga. Me la jugo. Vinga, doncs... Mirem el vídeo perquè és espectacular. Sisplau. Fes. Esto es...
Esta es Jordi. Esta. Estoy, yo, estoy Jordi y esta es mi última cubata. Bueno, però no estava vomitant. Estava bé. Despullat amb un sac de dormir, allà a casa fent el que pots, eh? Estava al menjador, vam estendre allà quatre matalassos i ens vam fotre allà. Vam anar. És que, clar, amb aquest... M'heu vist, no? Sí. No recomanem aquest consum d'alcohol, la veritat. M'ha fet mal la panxa a mi tot. A mi també. I, per desgràcia, vaig agafar el cotxe aquella nit. O no, això no es pot dir, això no, això mai, eh? No, es pot dir per veure lo perillós que és, o sigui, de debò, això no ho feu, això ja fora de conyes. No, però, no, era 100 metres, era per 100 metres. No, és igual, ni 100 metres ni 50, això no es fa. No, és que Jordi, això no es pot fer. I anaves sol o...? No, n'he acompanyat. Pitjor encara! No, o sigui, carinyo, tu ets un perill. Què no? Policia, arroba policia! No, és que on està la nostra càmera? Ens vigilàvem tots en tots. No, aquí no vigila ningú a ningú, aquí et vigilo jo a partir d'ara. Arroba policia. Mireu la seva cara, és ell. Pot arribar a agafar el cotxe borratxo. Que lo detengan, que és un mentir... Que te detengan. No, és mentida. Era una broma. Era una broma? Era una broma. Doncs mira, aquestes aquí podem seguir. Seguim, seguim, seguim. Seguim amb més anècdotes perquè... Arroba policia a totes les dones. Però amb aquest no hi ha vídeo. Va, perquè oh, ja ho entendreu després. Val? Vale, perfecte. Això es remonta a segon de batxiller, a les orles de segon de batxiller. És que m'encanta que ens expliqui la seva vida il·lustrada. Segon de batxiller. Vaig acabar també bastant per terra. Vale, quants anys tens ara mateix perquè ara la gent 22, ho vale, del 2001. Vale, quan tenia? 17-18. 17-18, exacte. 18, crec. Sí, 18. Vale. I tot el que va acabar, bastant borratxo, i baixant del bus, que em va deixar a casa, era un bus que vam llogar entre tots, sí. Em va deixar, bueno, a casa, al poble, i vaig haver de caminar fins a casa. Sí. Total, que un amic meu va explicar que anant cap a casa vaig vomitar mínim 4 cops. Mare meva. Però jo estava bé, eh? Sí. Era per desintoxicar-me. Mare meva, aquesta és la nova dieta detox, no? De la que parla tothom. No entenc res. No me'n sento orgullós, però són històries que explicaré als meus fills perquè no ho facin. Ah, bueno, vale, sí, aquesta és la moralina, llavors. Vale. Doncs convida'ns que farem una secció amb tu per explicar-li realment als teus fills què és el que no han de fer, com el papa va fer. Aviam, què més? Futur és idees. Fer un podcast amb uns fills? Ojo, eh? Ah, doncs això és molt maco. Explicar vivència. Bueno, seguim. Vinga, va, futures idees. Vaig arribar a casa, sí. Vale? I anava, clar, trajat, amb pajarita, tal, no sé què. Ben guapo, sí. Bastant tocat. Sí, fatal. No, les meves condicions no eren les idònies. Decadent. Al treure'm la roba per anar a dormir, trec, tal, no sé què. Clar, jo estava allà amb pilota picada i la pajarita que no em podia treure. Va? Perquè estava allà així que no em podia treure, no em podia treure. Doncs tan... me van vindre ganes un altre cop de vomitar. Ai, no. Total, que em vaig posar a vomitar i amb el soroll, ma mare es va despertar i va vindre al lavabo. Clar, tu imagina't, ma mare entra al lavabo i veus un fill borratxo amb pilota picada i amb només la pajarita. Jo crec que ma mare aquell dia va dir, vale, aquest ja l'hem perdut. Aquest fill ja l'hem perdut. OnlyFans, artista Playboy. Però vas treure la pajarita al final o no? No, al final no. Però, perquè és que ma mare diu, és que no cal treure-la perquè no sé què has fet, Jordi, que no sé com treure-la. Ves a dormir amb la pajarita. I estaves tu amb la teva mare despullat i intentant treure la pajarita? Clar, molt rocambolesc. És molt bizarro, tio, que fort. Hòstia, a casa teva no teniu pudor de veure-us despullats. No, això em sembla meravellós, la veritat. Gens. És increïble. Això és el que jo vull fer amb els meus fillets. Perquè jo vull que a casa meva es sentin lliures de passejar-se com van néixer. Clar, bueno, i després també hi ha que si vaig a sopar sense samarreta a l'estiu, posa't samarreta! Ai, sí, a mi el meu pare també m'ho fa. Gènia, exhibicionista! I és que a mi m'encanta, que tinc calor. Tu també tens calor? Jo, sí. Ah, ho fas per fer-te el xulo, eh? Bueno, sí, fer-me el xulo amb això no massa, però... Ensenyar tatus, sí. Ah, que xulo per ensenyar tots. Bueno. Més experiències a Oporto. I l'última rapidíssima, que hem de marxar. Vaig sortir d'una discoteca, per variar, també bastant borratxo, i vaig trobar un home borratxo que veneia aquestes coses. Ah, vale, que és un gadget, un xulet bastant peculiar. En teoria hauria de tindre forma d'ocell, però jo vaig agafar el que tenia forma de gos. I s'ha de ficar aigua i es fa tal que així. Que maco és. Bueno. Això, ja està. Que guai! Jo li vaig comprar perquè m'ha dit, how much is this? I diu, 2 euros. Ah, barato. Doncs 2 euros. I me'n vaig anar cap a això, omplint d'aigua, cap a casa, tot content, i vaig anar a dormir. Doncs aquí hem tingut les històries més rocambolesques, Ever. Jo no sé si alguna altra secció podrà superar la que has portat avui. La del pròxima.
Fort aplaudiment per Jordi Calamitat. L'esperem a la propera secció. Tia Berta, jo ja estic trastocada. Bé, prou ja per jo avui, també, eh? Jo també, agafeu moralines, només d'aquestes seccions. Només no, moralines. És que... Jordi Calamitat, si es diu Calamitat serà per alguna cosa. Això és el Loft compartit de Catalunya. Què onda, Lofties? Moltíssima atenció. Si voleu veure el programa sencer en vídeo, busqueu el videopodcast a Spotify. I moltíssim més contingut inèdit que podreu trobar a través de les nostres xarxes @lofticat. Molt de loft. Mua.